Més cap. Soc l'agutzil de la vila. Porto avisos i senyals. Porto notícies incertes i rumors poc confirmats. Poso pau i faig maranya. Allà caic i aquí m'aixeco. Si convé, els hi foto canya. De bocamoll, diuen que hi peco. Aquests són els malcasats. I tot i que ja n'han fet 18, tenen el cap ben buit i encara no han millorat. Elles, ja les veureu, com sempre van molt calentes. I ells van tots a les palpentes i com sempre, ja ho sabeu, de tot en fan cas omís. Tenen tranyina a la caixa i porten la busca baixa tot marcant 5:15. Avui anirem al tanto de no dir-la massa grossa, mirant de no cridar massa, que si el que diem té ressò, vindrà aquella cap de bassa i anirem tots a la presó. Parlarem de pabordesses i de la festa major. Mare de Déu de les Neus, quina organització. Sense cap i sense peus, que en comptes del dia 5, allò semblava el Halloween. Que van muntar un aparato en què hi havia de tot. 4 bruixes. Un bruixot que els hi deia truco o trato. L'alcaldessa ja va fent, anar fent i conservant, tot i que l'alcaldia fa olor de desinfectant. L'arquebisbe, ja ho sabeu, fa el que li dóna la gana i només s'encomana Déu quan li descorden la sotana. Escolteu, homes i dones, què diran aquests penjats i no prengueu, per exemple, aquest ball de malcasats. Molt bé. Respectable autoritat, enguany no em vinga queixar. Jo voldria presumir de la dona que està amb mi, que ja no en cal ni treballar. No li feu cas, senyories, que està una mica pallà. Si ja fa temps que va dient que l'Ajuntament és igual votar socialista que convergent. Clar que no et cal treballar amb la dona macarrona. Macarrona? Dono els 3. Oi! Sempre tens paraules noves. M'ho han ensenyat a la CUP. Es veu que ara tots som dones. Macarrona, per què ho dius? Ella té feines honrades. Al matí el diari escriu i a la tarda ven entrades. Entrades? Quines entrades? Les del cine, carallot, que no saps que no ve. S'ho ha cregut l'animal. El diari ja no hi és. I al cine hi ha titaranyes. Tot el dia amb l'ofugat, fent-li palles i mamades. Que no veus, desgraciat, que el que el fa portar són banyes? Molt bon dia. Qui és aquest? El fugat. És veritat? On estàs? Vine aquí. Que porto banyes? No t'enfadis, jo t'estimo, però t'ho confessaré. És un noi que reconforto. Me'l vaig trobar pel carrer. Es va fugar del jutjat. I a tot arreu me l'emporto. M'ajudava a escriure articles, m'ajudava a vendre entrades. Però, noi, se'n va acabar la feina i ara li he fet un testicle. Així, des de quan m'enganyes? I els articles ja no escrius i no vens al cine entrades? I de piles collons dius? Jo defensaré mestressa. Soc el fugat en qüestió. Oh. Si ella pela, no és pas per desviació, que agrada la clientela i s'ha de tenir visió. Qui dius que ets? I de què parles? Qui és aquest dona? Respon! Doncs és el puto que et manté, perquè ell sí que té un pollon. Així, és cert que ets macarrona. Per lo tant, tu macarró. Tant m'hi fot! Si l'espinada no la tinc de doblegar jo. Siguis... On està aquí? Siguis nen molt benvingut, que et jugaré a l'habitació. Així, tot es quedarà a casa. I també et follaré jo. No és mala idea això que dius, macarró. Però no t'esveris, Manolo,
Que el lloguer me'l quedo jo! Ai, collons, com s'ha espavilat la macarrona! Ara teniu un negoci a casa, tots agrupats, com la llista de l'Iceta, amb fatxes i magistrats. Autoritat, escorteu-me, que som més desgraciada. Aquest parell de pavordesa m'ha fet una gran putada. Tu! Vigila el que dius, tanca la boca, mamona, que aquí som de Casabona, i si no calles bé, et fotré un clatallot, et enviaré a Fullaniu. Escucha, Julay, que si tiene la boca mamona, es que está mal acostumbrada. Él li chumar el potajillo sense cobrir, directe al plat. Però a mi no la fa servir ni en cas de necessitat. Tu, calla, gitano, que si no vaig a dir això de les cortines. Tothom sap que les cortines, ell s'hi juga al samalot. Calleu ja, barjaules, calleu totes! O tots! Expliqueu-me ben bé el que passa o us plouran uns ventallats! Ellas son las causadoras d'aquesta situació. Sí. Que van a enredar meu home i l'han tornat... Nosaltres som les pavordeses famoses de l'extintor. Ja vam patir prou, llavors. No ens carreguis el lleusó. A mi no me toquei. Que si el teu home no et folla, diu que és perquè fas pudor. Sí, al final veu sortilesa, Una mica més i no. No, si ara es fan les importantes amb allò de l'extintor. Però sort de la de cultura, l'amiga del llançador. Vam fer una gran mediació escoltant parts interessades. Claro. Vam repartir consells i evitar les queixalades. Vam voler fer propaganda per recaptar calarons, que l'Ajuntament no paga. Mira tu si té collons. Vam parlar amb la Shakira, però volia cobrar molt. I vam pensar en el seu home, que va en bragues si està sol. Diu que l'han vist per Sitges. Ell diu que hi va vendre mitges. Lo meu home quan va a Sitges hi va amb mi, no hi va mai sol, Mentre jo ve en bragasesi, a ell li compra tot l'or que vol. Cadena. O pren el sol. Però volem vestir de dona. Mireu quina pinta fos. I ara es creu tant el personatge que no passa el ribó. És así. No te enfades, Sarai, no te enfades, que jo tot ho faig per Vilanova. I no és que em vulgui tornar gai, però nena, és que està eso com una cova, Ai, Sarai, que n'ets a burra, que no veus que te la fot. Mireu. No és que no te falta bragues, és que no et passa el ribó. Sou malvada, sou perversa. Bé que em vau venir a buscar quan la Valls i la Shakira a cagar ho van enviar. I ara tot és dir mentira de la meva opció sexual. Que si no te follo, Sarai, és perquè no m'excita, perquè fa molta furtor. No pas perquè jo mengi tita. Escolta, i sí, potser sigui gai, però ninguna de ferrer. Que jo vaig donant la cara, no com molts ciutadans de pes, als que me trobo jo per Sitges, sense dona, sense nens I sense res. Ahí queda això. Calleu tots d'una vegada! Ja n'hi ha prou d'aquest color. Que jo estic molt ocupada amb tanta revolució. Demaneu a la Teresa una nova mediació, però per no tenir problemes, que despengi l'extintor. Vale. Señoría, excelencia, estamos aquí otra vez. A ver si me dan remedio para quitarle su sandé. Se pasa todo el día en el juzgado y no le veo el pelo. No hace de madre ni de esposa, ni me come el caramelo. Si al jutjat em passo el dia és perquè m'has denunciat. Em denuncies si vaig groga o si porto un llaç penjat. El groc és color de moda. El porten molts diputats. Jo mateixa sempre el porto. Em fa joc amb el pentinat. I la Inés te'n malgasta? En què el porta combinat? Larry
És més de carbassa. Rojo igual de barrejat. No es una cuestión de moda. Hablo yo del matrimonio. Del sagrado juramento. Me juro fidelidad. Eso fue el 78. Ahora ya no da pa' más. Y aunque a mí me escueza el chocho, ¡a la vinga! ¡Pa'l detrás! Por detrás yo te controlo y a mí me da más placer. Al meu gust no tens en compte. Hauràs de ser més obert. Más aún me dice usted, de 155 maneras me la he follado y ninguna le ha gustado. Que no dius que no para casa, En el juzgado me la he follado. Ja n'hi ha prou de tant follar, que aquí n'hi ha que passen gana. I tot xolint, feu la denúncia a aquesta samaritana. I si tant pel servir heu deixat bruixar el jutjat, truca l'albiol que el netegi, que de neteges em va sobrar. Ya vuelve. Ciutadans de Tabàrnia! No sé pas què us haig de dir. Pues calla. Ja ho sabeu, que jo us estimo. Encara que no em voteu a mi. És per això que ara i aquí vull dir-vos que sóc una bona dona. Tot i que no hi surt de la xona, fem fora del Juan Luis. Val, ara ja no ve d'aquí, que ja no hi som a temps, que ja estem fins als collons d'aguantar-te amb tu, amb el Juanlo i amb la Llorenç. La Llorenç? Quina Llorenç, que n'hi ha dues! Amb la Seca no s'hi parla, tot i que eren amigues. Amb l'altra, amb la cap d'escarola, s'hi parla, però no hi toca bola i li aguanta la cadira. Ho fem tot per la ciutat. No ens agraden els conflictes. A més, els amics socialistes no ens han desinfectat. Oi, aquesta dona és una santa. L'hem de beatificar. Que suportar els plens del Francis, tothom no ho pot suportar. I això del pacte amb els socialistes no el podem pas criticar, perquè nosaltres, els del règim, sempre ens hem d'ajudar. Això del Francis li accepto, que pobreta ja té prou pena. Tindrà que aguantar amb un paio que tota l'estona està parlant amb la boca plena. I quan parla, puja el to. I tant, i tant. Però no us podreu pas queixar, que després de molt de temps, com que feia mala fila, he fet arreglar corrents tots aquells paviments de la plaça de la Vila. Amb això teniu raó, que aquell paviment ja semblava tenir el xerrampió, però ara sí que mola, perquè amb el nou arranjament sembla tenir la verola. Què diu l'oposició? L'oposició no hi entén. A més, ens la van vendre amb una parada de xutxes de la Fira de Novembre. Ai, van bé de no parlar. No siguin que si parlen gaire, els hi agafi un mal aire i es posin a pencar. Ja n'hi ha prou d'aquest color, que això ja dura massa. Que sou més pesats que l'escatllot que porta al coll la mulassa. Com avui s'ha demostrat, hem fet una feina bona, despatxant en poca estona tots aquests malcasats. Així doncs, aquí s'acaba per avui la intervenció. Que jo ja estic com una moto! Que visca l'Ajuntament! Que visca jo! Que surto a totes les fotos! Com ho haguessi comprovat, això és una indecència. Aguanta això que esteu. I aquests malcaçats imposen una penitència. Els homes, aneu a la vaca a resar una Ave Maria. Ai, les dones. Ai, les dones. Passeu totes per la meva vicaria. I per acabar la història, us voldria recordar
que la merda sempre suda, encara que la vulguis enfonsar. Au, toca la manxa, que tornem cap allà. Molt bé.